Manel Margalef, el director del Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona, amb qui parlarem d'aquesta exposició recentment estrenada, com dèiem, Josep Royo, una forma que cau a pes. Benvingut a Carrer Major. Bona tarda, moltes gràcies. Doncs aquesta exposició, tenim moltes ganes de parlar-ne perquè, a més, és d'un art que no és el més comú, no en solem parlar tant, no?, de l'art tèxtil. Aquesta exposició està emmarcada dins dels actes de memòria democràtica de Tarragona, és així? Sí. Els actes de la memòria democràtica estan organitzats per l'Arxiu de la Ciutat de Tarragona i sempre el museu, d'alguna manera, busca possibles connexions o relacions, diríem, des del món de l'art que ens puguen, diríem, ajudar a participar i col·laborar en tot aquest projecte. Per què ara aquesta exposició de Josep Royo? Bé, ara per diverses raons. És un moment de reconeixements i és un moment de restabliment. L'art tèxtil va estar un fenomen important als anys 70 i, de fet, Catalunya va ser segurament un dels centres, diríem, on l'art tèxtil va agafar molt més volada, molt més protagonisme. Això va ser amb figures importants, diríem, dintre del món de l'art tèxtil, com l'Amàlia Riera, ara em falten els noms. A veure, després en repassem, si vols, però sí. Grau Garriga, Teresa Lanceta... És a dir, Teresa Codina. Exacte. I portem, diríem, un moment dolç en quant a que primer va ser el MoMA de Nova York qui incorpora una d'aquestes obres en la seva col·lecció permanent i que marca una mica el focalitzar o posar l'interès, diríem, en aquest moment. A partir d'aquí tenim l'exposició del MACBA de Teresa Lanceta, tenim l'exposició també del MACBA de Grau Garriga. Jo crec que és, com deia al principi, un moment en el qual ja, diríem, per part dels museus, així com pels programadors, un interès especial en tornar a restituir, diríem, el que va ser, diríem, aquesta època i explicar la història, els esdeveniments des del punt de vista del que va suposar i el que va valdre, el que va tindre en compte per aquell moment. La figura de Royo ha estat juntament protagonista en tot el recorregut i en tots els moments importants, des de la fundació o els seus inicis en la fàbrica Aymat de Sant Cugat, passant pel seu treball després a Tarragona, a l'Escola d'Art de Tarragona durant un parell d'anys i, evidentment, en tot el que va ser la col·laboració de Royo amb artistes com Joan Miró, que tots coneixem, però també en altres com l'Antoni Tàpies o el Palazuelo. Expliquem una mica, si vols, anem a pams, perquè, clar, esteu fent un homenatge i això a vegades no passa, perquè normalment aquests reconeixements, malauradament, moltes vegades són pòstums, no? I en aquest cas, doncs, l'artista és viu i encara en vida està rebent el reconeixement d'aquests anys 70 que deies que són contemporanis amb el que van fer. Josep Royo neix a Barcelona el 1945. Una mica, fem una mica aquest aprofundiment en la seva biografia artística, no? Si vols. Sí, com deia, neix a Barcelona. Ell és de Sant Cugat, neix a Barcelona per raons hospitalàries, però passa, diríem, tota la seva infantesa a Sant Cugat. Ell comença a treballar perquè ell vol ser pintor, vol ser artista. La seva mare són dos germans, la seva mare és viuda i posa a treballar, diríem, en la fàbrica de tapissos, fàbrica d'alfombres. I a partir d'aquí inicia tot, diríem, un aprenentatge, una carrera molt més tècnica, molt més intuïtiva, per entendre-nos en el sentit d'aprenentatge a partir dels processos. I en 18, abans dels 20 anys, ell fa la primera exposició a la Sala Gaspar de Barcelona. La Sala Gaspar en aquell moment és segurament dels centres neuràlgics més interessants, amb tot el grup de Bolset, etc. I el Joan Miró fa una visita a la galeria i reconeix dos tapissos dels quals es mostra interessat sense saber qui és l'artista, sense conèixer res més enllà de qui ho havia pogut fer, no? El Joan Miró també ve d'un moment en el qual el tapís té per en ell molt d'interès. Intenta a París fer alguna cosa amb una artista col·laboradora,
però que no troba d'alguna manera les fórmules necessàries. No oblidem que el tapís era pla, el tapís recollia, diríem, aquell dibuix a l'alfombra, no? aquell procés d'enganxar els fils d'alguna manera ordenant els colors i dibuixant. El Joan Miró això no li interessa, es queda molt, molt diríem, al marge de veure-li possibilitats, però amb Josep Royo veu una persona com, més salvatge, que utilitza el tapís com un suport d'experimentació, que l'agredeix, que planteja el relleu i el volum com una mirada, diríem, molt més profunda a les possibilitats, a l'anàlisi de les possibilitats expressives. És a dir, troba, d'alguna manera, en aquells dos tapissos, diríem, possibilitats d'experimentar tot un recorregut dintre del món de l'art i del seu treball personal, però, en aquest cas, aconsellat i en col·laboració amb el Josep Royo. D'aquí ve que el Josep Royo se situa, diríem, en el món de l'art amb les figures de primer nivell. El que és veritat és que, si bé el Joan Miró suposarà per al Josep Royo una persona de treball, o sigui, una confiança de treball, però també una persona de confiança, és veritat que en aquells moments Royo comença tota una trajectòria individual de tapís importantíssima que vindrà avalada per la Galeria Maig de París, que s'exposarà a la Galeria Marta Jackson de Nova York, a la Cojón de Chicago, és a dir, Suïssa. O sigui, passarà per tot un recorregut artístic internacional superimportant. A més, és el moment en què Mike invertix en la fàbrica de tapissos de la Farinera, aquí a Tarragona, perquè ja s'ha entrat en un treball a fons de producció d'obres de Joan Miró en gran format. I això també, vulguis o no, situarà a Tarragona en el centre neuràlgic de lo que és la modernitat o la contemporaneïtat en aquell moment. És a dir, per Tarragona passaran artistes de primera fila. Miró treballarà a Tarragona moltíssims dies d'aquell moment, és a dir, passava quasi setmanes senceres entre Tarragona i Vilaseca, Mont-roig, i és això, un moment que és important i fructífer per la trajectòria tant de Joan Miró, però també de Josep Royo. No, et volia preguntar, hem anat saltant, has anat fent doncs, aquesta evolució cronològica. Jo d'aquell nen, Josep Royo, m'ha fet gràcia ressaltar que era fill d'un artesà que pintava porcellana i vidre i que, com tu deies, ell ja volia ser pintor. No? Per tant, aquests referents ja a casa, que ja hi havia doncs, aquesta faceta artesana, que després doncs, potser Royo ha sigut més artística, no? També això que has comentat, mor el pare i ell ha d'anar doncs, en una fàbrica, no? va viure amb el tiet i treballa a la fàbrica de tapissos Aymat de Sant Cugat. Així, això et voldria preguntar, aquesta importància que per l'època d'una fàbrica que després es convertiria doncs, en l'Escola Catalana de Tapís, és a dir, és un artista que viu l'art des de l'ofici, no, diríem? Sí, ell la seva formació passa, diríem, per aquest aprenentatge autodidacte que lo situa en el focus, per dir-ho d'alguna manera, un procediment, una tècnica, uns mecanismes emergents que comencen a tindre interès com a, possiblement com a mecanismes que trencaven en la superfície pictòrica entesa com a tal. No? És a dir, el quadre és el que Miró també va treballar i va definir com la mort de la pintura. No? És a dir, aquella manera d'experimentar més enllà de lo que eren els recursos plàstics com el color i també com el suport i com la pròpia pintura. Clar, doncs això que aquesta importància també de ser en el lloc que toca, perquè en aquesta fàbrica també coincideix amb artistes com Josep Grau Garriga. Clar, aquesta formació, aquesta ebullició no? de persones segurament de ment inquieta, de voler trencar el que s'havia fet fins llavors. Sí, sí, ella està en el moment just amb el temps i amb el lloc. I a més, el que diem, és a dir, la primera exposició... Joan Miró, el tapís que ja tenim al Museu de la Creu Roja, és tota una història que està al darrere d'un accident de la seva filla, que per bueno,
va estar ingressada a l'Hospital de la Creu Roja i debatent-se entre la vida o la mort, i al final el doctor, no recordo el nom, li va salvar la vida, que era el director de la Creu Roja en aquell moment. I el Joan Miró li va dir, quan ja van abandonar l'hospital, que li devia i que li tenia que pagar. I el doctor va dir, mira, no vull res, regala una obra a l'hospital. I va ser aquí quan Joan Miró tenia que marxar, en aquell moment marxava a Japó, tenia moltes coses en agenda i va dir, doncs, bueno, jo ho pensaré i ne parlarem. Quan tingui clar què és el que vull fer, en parlarem. I en este, anar al Japó, tornar a descobrir el treball de Josep Royo, i és quan s'inicia una relació en la qual la col·laboració dels dos portarà a l'obra que serà el primer tapís fet per Joan Miró Royo, que és el que en aquest cas es regala a la Creu Roja i que ara està, diríem, al Museu de Tarragona. I que inicia tot el procés d'aquesta col·laboració precisament perquè Miró veu en aquelles obres una manera d'iniciar, diríem, una relació artística amb aquests materials. En un moment d'aquesta entrevista que estem fent, has dit les alfombres, no? I et volia preguntar, tapís, alfombra, segurament ara ho tenim molt clar, però no sé si en un inici confluïen les dues tècniques o les dues arts. Bé, a l'inici era és a dir, la fàbrica Imat era una fàbrica d'alfombres. És obvi que a partir dels processos, a partir de l'estudi de les possibilitats, va avançant, diríem, una obra que va canviant la seva estructura, és a dir, el tapís va entenent-se com un suport per experimentar, com deia, no? Agredint-lo, experimentant els volums, ampliant materials, és a dir, bueno, com a maneres, si més no, de treballar un material que podia debatre's entre el relleu, l'escultura, no? Buscant, diríem, fórmules que sortien dels conceptes bàsics. Clar, això no trau que la realització, el procés, els mecanismes de construcció tinguessin una base totalment, com dèiem ara en aquest moment que comentaves, tècnica, és a dir, com el desenvolupament de qualsevol altra. Ja sé que el concepte d'alfombra és segurament molt, en aquest cas, potser no correspongui, però era així, era una manera de tractar un material. Sí, també amb molts artistes també veiem, no, com tenen una gran formació tècnica, com dèiem, doncs, a partir d'haver treballat en aquesta fàbrica, en aquesta Aimat, no, fàbrica de tapissos, perquè allà també hi va aprendre aquesta tècnica de Vicente Pascual, no, que provenia de la Real Fàbrica de Tapices. Vull dir que hi devia haver-hi molta rigidesa tècnica, una cosa molt com havia de ser, no, per després poder ser transgressor i fer el que vulgui. Exactament. A més, s'ha de dir que Josep Royo era, possiblement ho és, la persona tècnicament més capacitada o en una base, en un aprofundiment en els mecanismes de construcció i realització del tapís molt més format. Era una persona que sabia interpretar perfectament, és a dir, tothom treballava a gust en ell perquè sabia, tenia aquesta visió general de l'obra acabada, sabia trobar els mecanismes necessaris per construir-la i precisament de la seva relació amb Grau Garriga, hi ha sempre l'anècdota que el Grau Garriga era una persona com més influent, que diem que se sabia més moure dintre dels circuits artístics, que tenia més notorietat, no? I Royo sempre envejava d'ell aquesta cosa de triomfalisme, no? I, en canvi, el Grau Garriga admirava Royo precisament perquè veia, d'alguna manera, situacions resoltes tècnicament a nivell del tapís i del treball professional, bueno, inconcebible, segurament, des del seu punt de vista. Aquest reconeixement ve també perquè l'art tèxtil, en general, la tapisseria en concret, ha sigut una mica, diríem, deixat com un art de segona, no? Bé, és que és un art que surt als anys 70 i desapareix pràcticament abans dels 90. És a dir, el cas concretament de Royo, la seva col·laboració amb Joan Miró
és transcendent, superimportant, però també, com te deia al principi, el Mike, que era el galerista que lo representava i que els va donar aquesta difusió o promoció a nivell internacional, arriba un moment, mort Joan Miró, la galeria Mike tanca, també es genera com un buit dintre del mercat, per dir-ho així, que aporta conseqüències de que els temps van, diríem, dirigits cap a uns altres espais. Potser la imatge, la fotografia agafa molt més protagonisme, potser, encara que no arriba, passa moments pictòrics i sobretot l'escultura als anys 80 agafa molta volada. Es comencen a generar uns altres moviments que centren l'interès, diríem, en uns altres espais, en uns altres tipus de plataformes i en uns altres tipus també de projectes artístics. De fet, Royo va treballar com a professor a l'Escola de Tapisseria de Tarragona. Sí. Sí. Aquesta escola ja no existeix? No, de fet, va treballar quan l'escola encara era el museu. La sala del museu que està dedicada a l'escola d'art o als professors que van formar part, diguem, d'aquesta escola entre els anys, diríem, 70-90, és on estava la classe de tapís de Josep Royo. Ell, com a docent, va tindre un període curt. També és veritat que és el moment que ell entra a l'escola, fan el tapís Tarragona 2, és a dir, el Tarragona 1 es fa a Sant Cugat, però el Tarragona 2 ja es fa a Tarragona, a l'escola d'art, i és el moment que després ja es genera la farinera i suposo que la seva situació laboral s'ha de dir que va ser un gran productor. O sigui, va ser una persona que va treballar moltíssim. Hi ha una quantitat d'obra seva realment impressionant. I, a més, totes les col·laboracions, com te deia, tant en Joan Miró com en Toni Tàpies, com Palazuelo. Has comentat abans també que, clar, que l'obra de Royo es troba arreu del món i jo et deia, clar, que tradicionalment potser aquest art tèxtil ha sigut com un art de segona, però a més també té el problema que es fa malbé i que segurament alguns dels exemplars o de les obres doncs ja no hi són avui dia. La veritat que s'ha de dir que en l'art, en general, se donen diverses situacions. Per una banda, el que tu mateix dius, és a dir, la conservació de l'obra d'art està adequada i té molt més... És a dir, està més supeditada a les qualitats tècniques o als materials. I l'altra és que també el fet de com... l'obra va situant-se en col·leccions o en particulars, es va venent, també és molt important com l'artista d'alguna manera va articulant aquest seguiment, aquesta localització de les obres. Jo he de dir que Josep Royo ha estat una persona que va treballar moltíssim, però que es va despreocupar totalment de lo que era la difusió. A ell li venien els tapissos, els enviaven i jo crec que ha estat molt interessant aquesta exposició perquè, com diu el mateix comissari, el Carles Guerra, l'ha titulat Restituir Royo, perquè ha estat, diríem, una tasca de quasi 3 anys investigant i, diríem, construint tot el que ha estat aquest relat d'aquest artista tan important per l'art contemporani i també tan important per la ciutat. I això és el que suposa que ens hem trobat en moltes coses. Tapissos, evidentment, que per alguna inundació o algun tipus de problema s'han fet malbé, o molts tapissos que no estan localitzables, és a dir, no sabem, diríem, en aquest moment on poden estar. El que sí que hem pogut fer és tot un arxiu, rotllo, és a dir, hem treballat per tenir documentat tot el seu treball, per aconseguir que els particulars, museus, i això ens permetessin també cedir obra per l'exposició que ara hem presentat la setmana passada, el dia 2, i crear, diríem, tot un relat a l'entorn de Royo des del museu que ens permeti això, no? Tenir, si més no, la informació que el dignifica i que explica, diríem, els moments més importants de la seva trajectòria. Quantes peces es poden trobar en aquesta exposició? Bé, l'exposició ja ha estat dividida en 2 parts. Hi ha una primera a la planta baixa, tota una època que va dels anys 80-90,
i que és un recull molt, molt escuet perquè són 9 tapissos. Clar, estem parlant d'obres molt grans i estem parlant d'un museu relativament petit. És a dir, els espais han anat marcant molt també com definir aquesta exposició que ens ha obligat i no ens ha obligat, sinó ens ha dut a experimentar amb el propi museu, amb la pròpia col·lecció i a cercar, diríem, espais a les sales permanents. El que hem fet ha estat dividir aquest període dels 80-90 en una selecció d'obres que agrupen un estil del tapís ja madur, un estil del tapís amb una línia, diríem, molt més ajustada, molt més coherent. En moltes... Em sap greu, però sí. T'haig de tallar. Bueno. T'haig de tallar perquè ho haurem de deixar aquí. Em sap greu, només tenim temps per dir que aquesta exposició hi serà fins al 29 de maig. Sí, correcte. I moltíssimes gràcies per haver vingut a Carrer Major. No, gràcies a vosaltres per convidar-me. Fins una altra. Hasta pronto.